Els socialistes de Vinaròs presenten al·legacions a les ordenances fiscals de l'IBI i recollida de residus. Tot just ho han donat a conèixer este matí. En paraules de la regidora Carme Morellà, esta nova ordenança no hi ha cap bonificació per qüestió social o familiar en les vivendes, així com tampoc cap reducció en el bon índex de recollida que puga donar-se. És per això que els socialistes de Vinaròs han decidit presentar les diferents al·legacions que ha donat a conèixer Carme Morellà. Hem de recordar que aquest basurazo que han aplicat el govern municipal de PP, PDI i Vox suposa que una vivenda habitual passarà de pagar 17,10 euros a 68,39 aquest proper 2025. També, com a exemple, magatzems de fruites, verdures, botigues, carnisseries, cafeteries i bars passaran de pagar 60,78 a 243,09. No se té cap tipus de consideració per a aquells veïns que fan una recollida selectiva dels residus d'una manera molt més responsable. El Partit Socialista de Vinaròs ha decidit, ja que els que estan governant no ho han fet, presentar les següents propostes a l'ordenança fiscal de residus. Per una banda, que s'aplica una rebaixa del 50% de la taxa per a majors de 65 anys i o jubilats amb una única vivenda, sent aquesta la residència habitual. També, per a incrementar l'economia circular del nostre municipi, proposem la reducció d'un 30% en empreses de distribució alimentària i restauració en sistemes de gestió que reduïsquen els residus alimentaris i col·laboren amb entitats d'economia social. La bonificació d'un 30% en activitats comercials ja actives o de nova creació amb comerç al detall. Una bonificació del 30% als comerços inclosos dins de l'economia circular, com podrien ser comerços de reparació electrònica, de sabaters o altres exemples. Per a incrementar l'índex de recollida selectiva, que crec que és un dels objectius de la pròpia llei 7/2022, proposem la bonificació d'un 20% als establiments, als comerços que estan adherits al servei de recollida porta a porta del cartó comercial. També, respecte a l'IBI, les al·legacions que han presentat les ha donat a conèixer la regidora Eva Vivian. Proponemos una rebaja del recibo del IBI, urbano y rústico, del 30%. Es decir, una persona cuyo recibo del IBI para el 2024 ha sido de 300 euros, pasaría a pagar en 2025 210. Hablamos de una rebaja de 90 euros. Si aplicamos ese 3,5 que propone el equipo de gobierno, esa misma persona que tenía un recibo de IBI en 2024 de 300 euros, pasará a pagar en 2025 289,5. Es decir, hablamos de una diferencia de 10,5 euros. En segundo lugar, también proponemos incrementar hasta el 30% la bonificación referida a inmuebles en los que se desarrollan actividades económicas que sean declaradas de especial interés o utilidad municipal, por ejemplo, de carácter social, cultural, histórico o de fomento de empleo. Actualmente la ordenanza nos habla de una bonificación del 15%. En tercer lugar, y con respecto a esa gradualidad que han incorporado en la ordenanza, proponemos incrementar ese porcentaje de bonificación en base al valor catastral y a la categoría de familia numerosa. Son varios valores y por no marear a la gente, en base a lo que el equipo de gobierno ha propuesto, nosotros hemos incrementado esos porcentajes de bonificación en función del valor catastral y de la familia numerosa, de la categoría de la familia numerosa de la que hablamos. Además, también consideramos que a día de hoy es necesario añadir una segunda opción a esa condición de familia numerosa, ¿no? Haciendo referencia a la familia monoparental. Es decir, que tanto las familias numerosas como aquellas que estén constituidas por un único progenitor, sea el motivo por el que sea madre o padre, y que se encargue de la crianza y del cuidado de uno o de más hijos, también pueda ser beneficiaria de estas bonificaciones que les he comentado que proponemos por encima de lo que el equipo de gobierno ha presentado.